Hola, en aquest problema anem a fer un càlcul sobre la part de les lleis de Kepler. Parla de que la llum del Sol triga 8 minuts i 20 segons en arribar a Terra i 43 minuts i 20 segons en arribar a Júpiter. Suposant que les òrbites són circulars, cal calcular el període de Júpiter. És a dir, el que tenim és dos planetes, la Terra i Júpiter, que estan girant al voltant del Sol i el que ens diu de la distància de cada un dels planetes al Sol és el temps que tarda la llum en arribar. És d'alguna manera ens està donant la distància de forma indirecta. En el primer cas parla de que la llum tarda 8 minuts i 20 segons en arribar des del centre del Sol al centre de la Terra. I per una altra banda parla de que la llum tarda 43 minuts i 20 segons en arribar des del centre del Sol a Júpiter. Bé, el primer que anem a fer és intentar veure com calcular el radi de l'òrbita. El radi de l'òrbita de la Terra o de Júpiter el podem calcular a partir de l'equació de la velocitat és igual a l'espai partit del temps. El que tenim és el temps que tarda la llum en arribar des del Sol a la Terra. I el que podem també tindre clar és que la llum va a una velocitat constant, que és 3 per 10 elevat a 8. És a dir, que des d'aquí nosaltres podem calcular l'espai que recorre aquesta llum, que és igual a la velocitat pel temps. El temps el tenim aquí i la velocitat és la constant de la llum. Per tant, d'aquí podem calcular que el radi de l'òrbita és igual a c per t. Si recordem la tercera llei de Kepler, ens diu que el període quadrat respecte del radi al cub de l'òrbita és igual a una constant, de manera que nosaltres podem posar aquí que el període quadrat de Júpiter respecte del radi al cub de Júpiter és igual al període al quadrat de la Terra respecte del radi al quadrat de la Terra. I el que volem calcular és el període de Júpiter, que està aquí. Per tant, nosaltres podem calcular d'esta forma. El període de Júpiter serà igual a el període de la Terra al quadrat pel radi de Júpiter al cub partit el radi de l'òrbita de la Terra al cub. Tot això a r quadrat. D'esta forma, aquí tenim el radi que ho hem calculat en funció de la velocitat de la llum i el temps que tarda en arribar la llum des del Sol fins a cada un dels planetes. Substituïm i ens quedarà que el període de Júpiter serà igual a la r quadrat de el període terrestre al quadrat per la velocitat de la llum pel temps que tarda la llum en arribar a Júpiter al cub partit la velocitat de la llum pel temps que tarda en arribar a la Terra al cub. D'esta manera, la velocitat de la llum d'aquí i d'aquí se'n va, el període terrestre, que és al quadrat, pot eixir fora i queda que el període de Júpiter serà igual al període de la Terra multiplicat per l'arrel quadrat de el temps que tarda la llum en arribar a Júpiter al cub partit el temps que tarda en arribar a la Terra al cub. És a dir, que el període de Júpiter serà igual al període de la Terra multiplicat per el temps que tarda en arribar a Júpiter partit el temps que tarda en arribar a la Terra elevat a 3 mitjos. El temps que tarda la llum en arribar a la Terra en segons és de 500 segons i el temps que tarda en arribar a Júpiter és de 2.600 segons. De forma que si ara substituïm aquests valors en l'equació del període ens quedarà que el període de Júpiter és igual al període de la Terra, un any, multiplicat pel temps que tarda la llum en arribar a Júpiter, que és 2.600, partit el temps que tarda en arribar a la Terra, que és de 500 segons, tot això elevat a 3 mitjos. I això fa 11,85 anys terrestres.